Hola, moltes gràcies a tothom. Continuem, gràcies per la vostra, per la vostra assistència. Continuem amb les segones jornades, és el segon dia. Eh, volíem donar pas, en primer lloc, al Lluís Salom, que és el secretari d'Organització i director del Sindicat de la Imatge, de l'OPIF. El sindicat eh, representa fotògrafs, molts d'ells, la majoria fotoperiodistes, com sabeu, en defensa dels seus interessos laborals, professionals, econòmics, socials i culturals, tant individuals com, com col·lectius. Després donarem pas a l'Elisabet eh, Cantenys, eh, responsable de programes d'Error i Pec la l'única de tot el món dedicada a donar suport als periodistes freelance. Per tant, podem començar amb el, amb el Lluís, sisplau. Gràcies. Bona tarda. A veure com se surt d'aquí. Hola, bona tarda. bé, jo sóc, com ha dit el company, sóc Lluís Salom, sóc de l'executiva del Sindicat de la Imatge i dins de l'executiva la meva funció és la de secretari d'organització. Per entendre'ns, el secretari d'organització és una miqueta la cuina del sindicat. Eh? Aleshores, eh, bueno, en primer lloc, pues, agrair molt a l'Institut i a la Fundació Vicente Ferrer vull dir, doncs, que ens hagin convidat a, a intervenir en aquestes jornades, agrair-vos també l'assistència la, la, a vosaltres i particularment a l'Elisabet Cantens de la, de la Fundació Raripec, que és un, és un luxe tenir-la aquí. Bé, jo el que... seré molt breu, justament per donar-li més espai a, a l'Elisabet amb la seva explicació, i aleshores us explicaré telegràficament eh, quatre coses del sindicat pues, a partir de de la nostra pàgina web. No sé si la teniu molt present. Dir-vos que el, aquest acte d'avui, a més a més, ens feia especial eh, gràcia a fer-lo, perquè el, el sindicat eh, bueno, ve d'una associació, ve de la Unió de Professionals de l'Imatge i la Fotografia de Catalunya, que passat demà, dia 14, compleix 22 anys. Aleshores, doncs, bueno, doncs ara ja podem parlar que tenim una certa trajectòria, tant més si una miqueta eh, ens referim a que l'OPIF va sorgir de les cendres d'una antiga associació de professionals de premsa i mitjans de comunicació que va desaparèixer a l'any eh, 92. La història del, del, de l'associacionisme associacionisme professional, eh, de fet, és, és curta, eh? Vull dir, us l'explicaré molt resumidament. L'antiga associació eh, de premsa i mitjans de comunicació, va sorgir a l'any 1977 pues, a partir d'una uh, agressió brutal per part de la policia a un fotògraf de premsa, que era el Carlos Bosch, que és un company uh, argentí, que està afiliat al sindicat avui per avui, i bé, el Carlos Bosch era, era un fotògraf que va ser un, un, un mestre per molt de, dels que començàvem nosaltres llavors amb la professió, perquè, a diferència de nosaltres que ens incorporàvem amb en una sabata i una espardenya, ell doncs, havia treballat, vull dir, havia, venia refugiat des de, des de l'Argentina, però havia hagut una època doncs, que ell havia pogut treballar vull dir, amb democràcia, cosa que a nosaltres no ens havia passat mai. No? Aleshores, doncs, això, doncs, eh, en fi, era allò que quan venien els risos tothom sortia corrent i ell ens aturava, i no, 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 nosaltres no de córrer. I nosaltres som la premsa i no hem de córrer perquè som la premsa. Clar, els altres a vegades s'aturaven i a vegades no. I concretament, vull dir, l'any 77, amb motiu de, de la primera manifestació de l'orgull gai i tal, eh, amb ell li van fotre una pallissa que ho van aplanar aquí davant del, del Zúric, no? Aleshores, això va despertar eh, força la consciència que calia vull dir, fer alguna cosa per, per mirar de defensar-nos, i això va donar peu a l'antiga associació de premsa i mitjans de, de comunicació. De fet, vull dir, les, les, eh, de, dels, dels fotògrafs doncs, ha sorgit eh, principalment del sector de, dels fotògrafs de premsa per la senzilla raó que són els que es veuen més sovint, els que coincideixen més. I, i aleshores doncs, ja sabeu que les condicions materials Vull dir, de la feina, condicionen doncs, tantíssimes coses. Seria el cas, per exemple, de... Eh, per què els ferroviaris eh, són de tots els treballadors els que més parlaven a l'esperanto? Bueno, perquè eren els que passaven més fronteres. I, i per què resulta que els, els obrers d'Arts de, de Gràfiques eh, han sigut sempre el sector dins del moviment sindical dels més radicalitzats, dels més situats a l'esquerra? perquè per la seva feina tenien accés a la cultura, tenien accés vull dir, a, a, la paraula impresa, cosa que no passava, per exemple, amb els jornalers o altres treballadors. No? Aleshores, en el cas dels fotògrafs, una miqueta l'explicació també és aquesta. Vull dir, el fet de coincidir molt, que és el que acostuma a passar en el món de, de la premsa, eh, determina aquesta, aquesta facilitat de connexió. També, també Eh, és l'origen d'alguna algun, cosa esbiaixada, no? Vull dir, pel fet de coincidir molt, a vegades doncs, els de premsa vull dir, eh, es pensen que són el, el rovell de l'ou i que el món comença i acaba amb ells, cosa que no és cert. Però bé, bueno, dir, sigui com fora, aquest és l'origen de, de l'associacionisme. Nosaltres, eh, un cop va, va morir l'antiga associació l'any 92 per un problema de maduresa, eh, d'immaduresa de madures, democràtica, i penseu que eh, per fer eleccions allà es va tenir que tirar una porta a terra, es va tenir que ocupar la seu, en fi, allò va ser eh, realment dramàtic. Doncs allò va desaparèixer l'any 92 i l'any 94 es va, es va formar la Unió de Professionals de la Imatge i la Fotografia. Eh, vam constituir-nos com a associació perquè era el que coneixíem, perquè era el que, el que, el que sabíem, era d'on veníem, a més a més, i així vam estar funcionant fins l'any 2006, que van donar eh, el pas de convertir-los en sindicat. El fet de, de convertir-los en sindicat és eh, un fet, jo em sembla que molt significatiu, primer perquè no hi ha cap altre eh, referent similar, vull dir, ni a Catalunya ni a la resta de l'Estat. En segon lloc, perquè eh, d'aquesta manera el que es palesa és que nosaltres tenim una voluntat de representació del sector. Eh? Aleshores, bé, eh, en fi, eh, la feina del sindicat és àmplia. Eh, hem intervingut en coses poc visibles, però que són una miqueta objectius a llarg termini. Hem sigut, eh, per exemple, l'entitat que va eh, promoure que l'Estatut eh, d'Autonomia de Catalunya inclogués una modificació en relació a les competències de la Generalitat sobre les entitats de gestió de drets d'autor. És una competència autonòmica que, curiosament, la Generalitat no ha posat en pràctica, però bueno, allà està en l'Estatut, no? Per exemple, vam ser també la primera entitat que va modificar, el, eh, va, va aconseguir una modificació del Codi Odontològic de la professió periodística, vull dir, amb una, eh, incorporant un annex que diferenciava fotoperiodisme de fotoil·lustració, en fi, eh, la, aquest tipus de feines són, són a, a llarg termini i el que hi ha en el dia a dia és sobretot una tasca assistencial. Vull aclarir que eh, el, el nostre sindicat és petit, eh, és relativament petit, si ho comparem, vull dir, clar, si comparem amb comissions obreres o GT són minúsculs, no? Vull dir, si comparem amb el, amb el que mai hi ha hagut d'organitzat en aquest sector, doncs pues, pues diria que som els que anem agrupat més. Vull dir, i aquesta és la la nostra realitat. Nosaltres agrupem professionals de tota, de tota mena del món de la fotografia, dels mitjans de comunicació i de la indústria audiovisual, tot i que la veritat és que el gruix el de la filiació són fotògrafs de premsa. Vull dir, ara, d'alguna manera, com que amb la crisi tothom ha de fer una mica de tot, doncs bueno, és premsa, vull dir, mitjans de comunicació en general, tothom, en fi, però diguem que una miqueta l'origen i el que més Coneixem per l'experiència de l'afiliació és el sector de de premsa i mitjans de comunicació. Si entreu en el en el web en algun moment, amb això seré molt breu, aquí dalt trobareu, vull dir, un una secció doncs eh que explica els objectius, en fi, eh, en fi, tot el que fem i deixem de fer, eh l'acreditació el sindicat té dos tipus d'acreditacions, una acreditació de, eh, que és la genèrica, que és un carnet professional, i després hi ha un carnet de premsa per a la gent que treballa específicament en premsa. Eh, bueno, és una carteleta multiusos, veureu que aquí hi ha la tarja de metro, eh, 5 euros, 5 euros no, no van amb el carnet, vull dir, la, la, T10, la, T10, la T10 tampoc, i bueno, també veureu que aquí hi ha una foto de, de, del capa, perquè ja posats, no, doncs no, posar la foto de ningú, doncs ja posem la foto d'un heroi i, i aquí està. No? Trobareu també doncs, bé, els formularis d'afiliació, etc etc. Com us deia, la, la, alguna diferència, alguna particularitat del nostre sindicat és que, eh, a veure, eh, tots els sindicats, vull dir, eh, diuen, i alguns ho fan, eh, treballar, pel bé de la classe treballadora en general. Bé, nosaltres també ho fem a la mesura del possible, el de treballar pel bé del sector dels fotògrafs en general, però eh, d'alguna manera, eh, per la nostra dimensió com a organització, eh, som un sindicat una mica americà, per dir-ho així. O sigui, nosaltres procurem, sobretot, pels nostres. Vull dir, som una entitat que el seu únic recurs vull dir, són les quotes dels seus afiliats, Vull dir, no hem rebut mai cap subvenció de ningú, al contrari, hem rebut penalitzacions, vull dir, i aleshores vull dir, els recursos que tenim no podem invertir-los com si fóssim la ONU. Vull dir, hem de vull dir, cuidar i cuidem molt el que són els afiliats nostres. Dit això, també diré doncs, que bueno, veure, no és l'única cosa que fem. Vull dir, hi ha coses diguem que molt més generals i ara us en ensenyaré, per exemple, una molt ràpidament. Vosaltres sabeu que hi ha ja, eh, la Generalitat, doncs, ara molt recentment, doncs, eh, ha fet, en l'època del conseller Mascarell, un pla nacional de fotografia. Un pla nacional de fotografia que és una cosa, doncs, francament, eh, per sucar-hi pa, perquè a veure, la seva intenció en realitat no és parlar de la fotografia, sinó parlar del patrimoni fotogràfic. Si haguéssim dit un Pla Nacional de Patrimoni Fotogràfic, home, alguna cosa tindríem que dir sobre això però eh, no doncs, ens eh, doncs, ho hauríem agafat tan a pit. Però com que resulta que ells parlen així, amb lletres maiúscules, Pla Nacional de la Fotografia, home, doncs aquí sí que som nosaltres també. No? El cas és que aquest Pla Nacional de la Fotografia, que significa que per primera vegada es donarà atenció a la fotografia després de més de 30 anys que no li han fet ni cas, doncs, eh, bueno, doncs eh, comença amb mal peu perquè el conseller Mascarell, l'exconseller Mascarell, tenia al·lèrgia a parlar amb fotògrafs que tinguin qualsevol tipus de representació i els, a, a les organitzacions professionals van quedar excloses, deliberadament excloses, de la composició de la Comissió d'Impuls del Pla Nacional de Fotografia. És sí, a dir, eh, estem nosaltres, vull dir, escolta, i nosaltres que no hi som, i l'Associació de, de Fotògrafs Professionals d'Espanya, que és l'altra entitat, vull dir, que agrupa professionals aquí, tot i que amb una estructura una mica més de microempresaris, per dir-ho d'aquesta manera, però són representatius, vull doncs, dir, nosaltres volem ser-hi. No, vosaltres no. I és eh, un que resulta que és del mateix poble que el conseller, bueno, eh, però i, i nosaltres no, vosaltres no. Bé. Eh, el cas és de que confiem de que la, els nous eh, responsables del Departament de Cultura això doncs, eh, ho puguin reconduir. De fet, els hem demanat fa més d'un mes, s'ho deuen estar pensant, confiem que això pugui tenir un altre, un altre aire. Tot i això, però el sindicat sí que fa propostes. I concretament, en relació el Pla Nacional de la Fotografia va presentar un document que aviat farà un any que el van presentar, que era aquest de 10 propostes al Pla Nacional de Fotografia. Aquestes propostes ja ara no m'entretindré, perquè aleshores vull dir, aquí seria un, discurs eh, Fidel Castro, però vull, dir, i vull ser breu, però us recomano, sisplau, doncs, que eh, en fi, si teniu interès, entreu en el web i us ho mireu. Dit en poques paraules, nosaltres pensem que són 10 propostes que en el seu conjunt, en el seu conjunt, doncs creiem que servirien per fer la pràctica d'aquesta professió una mica més habitable, fer-ho tot plegat una mica més, eh, fi, més raonable en definitiva, perquè el que passa amb la fotografia, vull dir, de premsa, no pas amb la que en diuen fotografia creativa, etc etc, és que no, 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 ens fan ni puto casa durant tota la vida i aleshores quan arriben a vells doncs els demanen que els regalem l'arxiu i si no som traïdors de Catalunya, i si no, doncs, pues, escolti, vull dir, passa moltes coses d'aquest tipus, no?, que nosaltres no podem compartir. Aleshores, dins d'aquestes propostes que nosaltres fem, doncs ja des de que demanar que hi hagi un epígraf específic per a la creació vull dir, de continguts vull dir, en, el, en, els mitjans de, de, de comunicació, demanem que hi hagi una, una, en fi, una web eh, que sigui que tinguem en compte a tots els fotògrafs i que s'informi de les convocatòries que hi han de places de fotografia amb antelació dir, i amb, i, amb, transparència, que no passi el que està passant ara, que quan hi ha una plaça dir, de, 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 de fotografia amb molts ajuntaments o moltes entitats públiques se n'entera l'interessat o l'interessada i dos cunyats seus, i això pensem que no hauria de ser d'aquesta manera, demanem que hi hagi un web vull dir, que eh, d'alguna manera relacioni, vull dir, realment a, a, a tota la professió, com a mínim tota la professió organitzada. Vull dir, que es tingui en compte doncs, bueno, coses d'aquestes, que no sigui una web elitista, que, doncs, que entre, a banda de posar-hi els quatre morts il·lustres, els quatre joves emergents, que sempre vull dir, vesteix eh, com a web institucional, doncs, pues, bueno, que hi hagi una, un, un, un relat més ampli, no? vull dir que eh, s'entengui que entre, entre, alfabèticament, entre Maspons i, i Miserac hi ha tots els Martínez, eh? vull dir, i que haurien de ser-hi. Eh? O sigui, una miqueta aquesta és la posició que nosaltres defensem davant d'això. Demanem també, per exemple, que hi hagi, que s'estableixi una taxa en els mitjans de comunicació, vull dir, pels continguts gratuïts que publiquen, perquè vull dir, la veritat és que no es pot competir contra el cost zero. Vull dir, els professionals poden competir en qualitat, no podem competir contra tot gratis. Vull dir, tot gratis, vull dir que això és una qüestió que jo sí que diré noms, és una cosa, per exemple, que practica sovint l'avantguàrdia, Eh? Vull dir, home, aviam, aquesta cosa s'ha pogut tirar enrere amb amenaces que, que intervingués la, la inspecció de treball. Allò de... Escolteu, joves fotògrafs, veniu vull dir, a cobrir les festes de la Mercè no us pagarem ni un duro. Vull dir, ens quedem tots els drets per comerciar amb tercers, amb tots els suports, per tot el món, etc etc i nosaltres no cobrareu. Però, quan s'acabi, eh, vull dir, haureu guanyat molta importància, perquè haureu, treballat per l'avantguàrdia, i farem una festeta, i, i ens coneixereu, i, ostres, aviam, això és inacceptable. Vull dir, això, vull dir, eh, en fi, no només nosaltres, vull dir, ens, ens hi vam oposar vull dir, eh, molt, molt, molt frontalment, vull dir, eh, els sindicats més grans, vull dir, Comissions Obreres també va amenaçar amb l'inspecció de treball i això es va tirar enrere, però cuidado, si parlant de la Vanguardia, vull dir, parlar, per exemple, del periòdic on els que va organitzar una, un concurs, que el premi era eh, una excursió a la Vall de Núria, per favor, nosaltres volem menjar, Volem menjar, o sigui, volem, vull dir, no volem anar d'excursió. Eh, aquest és, és una miqueta el plantejament de, de, que, que nosaltres defensem. No? Dins d'això n'hi ha moltes, això és, una, és un document, eh, aviam, eh, mira, ràpidament, Eh, demanem un estudi sociològic del món de la fotografia professional a Catalunya. Però pues per què? Home, perquè ningú sap el que hi ha, ningú sap el que hi ha començant per l'administració. Ningú sap quants fotògrafs hi ningú sap de què viuen, ningú sap res d'això. Eh? I aleshores, si es vol fer un pla nacional de fotografia, ens sembla imprescindible doncs que s'encarregui un estudi sociològic a algú que sigui alier a l'administració. Perquè si es tracta de preguntar sobre temes de seguretat social, vull dir, tot plegat, doncs pues, home, pues ja si t'ho pregunta l'administració, hi ha molta gent que es talla a l'hora de donar respostes. No? Vull dir, I d'altra banda, perquè un estudi d'aquesta mena, vull dir, o es fa bé o si no, doncs, fa l'efecte de terra cremada i durant molts, molts anys no es pot tornar a repetir el tema de que eh, un tema també gravíssim, telegràfic, que es faci el, el, la contractació de serveis de fotografia amb respecte a la propietat intel·lectual. Home, això d'una banda, però a més a més hi ha una, una qüestió, hi ha coses que només requereixen voluntat política, no costa ni un duro. Per exemple, aquest costum vull dir, que tenen de les administracions de demanar de demanar que es faci la cessió de drets fins que les obres passin a domini públic, és directament ximple. Sí, és una cosa que no té ni cap ni peus. Vull dir, es fa, com tantes coses en aquest país, perquè se puede, i s'exerceix l'autoritat la, la, la més enllà de qualsevol lògica d'una manera arbitrària. Perquè què vol dir això? Si nosaltres estem parlant d'obra fotogràfica, que no de de fotografia, que aquesta és l'altra, vol dir que els drets d'autor, vull dir, perviuen fins 70 anys després de la mort de l'autor. Eh? És a dir, que si estem parlant d'un autor jove, eh? vull que tingui una esperança de vida, doncs, doncs bueno, posem que, que té 30 anys, posem-li 50 anys més de vida, que, que aquest home doncs, mori als, als, 80 i 70 més, estem parlant que se li està llegint una sessió contractual a més de 100 anys vista. Però per què voleu Vull dir fotos a més de 100 anys vista? Vull dir, en quin suport les guardareu si no teniu previst cap pressupost per guardar-les amb el suport que vagin sorgint? Vull dir, si a més a més, d'aquí cent 100 anys vull dir, no hi sereu ni l'autor ni el que contracta, potser no existeix ni Catalunya, potser no existeix res. Vull dir, aleshores, vull dir, per què ho voleu? Per què ho demaneu? Per què se puede, por se puede. Bé, el tema de, de, el tema de la borsa de treball, vull dir que sigui una borsa, que s'estableixi una borsa de treball digna en connexió a les entitats professionals, que no sigui allò d'anar a buscar sempre qualsevol cosa al preu més barat, el tema de que de l'epígraf fiscal que he començat, la, la taxa, la, una taxa als mitjans de comunicació pels continguts gratuïts, per exemple, allò que, este, que veiem a cada, a cada part del temps. No? Vull dir, ara us ensenyarem una foto de com surt el sol per roses, ara com plou en el seu... Tal, tal. Home, sisplau, Vull dir, això són minuts de programació. Vull dir, eh, això està calculat al seu cost. No pot ser vull dir, que es nodriu de productes gratis tot el rato. No? Nosaltres el que demanàvem en aquest cas és que si sí qui subministra el, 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 producte, el producte material vull dir, és, un, eh, és un professional, se li paga una factura, i si no és un professional que exerceix amb tot el dret, el, el dret a informar, etc etc, el periodisme ciutadà, etc etcètera, etcètera bueno, doncs aleshores no se li pot pagar perquè ell té una altra activitat, i que també igual treballa a la caixa però bueno, en aquest cas, que el mitjà de comunicació pagués una taxa a l'Estat i que allò tingués un preu, perquè preu per preu, potser aleshores sí que es pot parlar de qualitat, però clar, entre vull dir, les coses que tenen un cost i el cost zero no hi ha res a fer. No m'extrem gaire més amb això. Eh, Bé, bueno, eh, parlem de les entitats de gestió, això seria molt llarg. Us convido que entreu aquí i us ho mireu. I vaja, jo d'alguna manera, només volia, vull acabar, eh, referint-me, vull dir, o adreçant-me sobretot, vull dir, a la, a la gent, als fotògrafs més joves, en el sentit que bueno, vull dir, el, el, el futur en general vull dir, és dels joves, el de la professió també, i el sindicat també. Eh? Vull dir, el, el, els que, la generació que vam sortir de la transició, vull dir, ja hem fet les fotos que teníem que fer molts de nosaltres, ja les hem fetes. Eh? I, eh, i el sindicat que havíem de fer ja l'hem fet també, vull dir, aleshores una miqueta en els joves perquè el futur passa per aquí i els no tan joves per responsabilitat generacional de deixar les coses una mica millor de com les hem trobades doncs pues, bueno, demanaries, sisplau, que es parés una mica d'atenció al fet de sindicar-se pels qui no ho sàpiguen vull dir, eh, han de comptar que el sindicat és una, una de les característiques bàsiques és que està lligada al fet del treball, que el treball és un fet del que ningú se n'escapa. Eh? Ben poquets, els que eh, neixen amb fortuna. Però eh, més enllà d'això, vull dir que per tant no entrem amb el tema dels artistes, que segur que n'hi ha, sinó que estem parlant vull dir, de, de, del fet de treballar, doncs bueno, dir que eh, és també una organització de les poques organitzacions que diríem que són amigues, per definició. O sigui, eh, a veure, vull dir, a mi em sembla que la vida, a banda de la família, si tens la sort que vagi així, d'estructures de, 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 de amigues, n'hi ha ben poques. Potser això, potser la família i ben segur el sindicat, no? Aleshores, bueno, aquí estem. <ríe> <ríe> aquí estem pel que faci falta. Lluís, doncs pues ja gràcies. està. Gràcies, Lluís, per aquesta... Sí, sí, que sí. Bon vespre. Com estem? Um, jo volia començar parlant del Guy Martin, que és un fotoperiodista que és anglès i que l'any 2011 doncs, es va trobar a Líbia i es va trobar enmig d'un bombardeig que el va deixar mal ferit i que va resultar amb la mort de dos fotògrafs també molt importants. estic segura que molts de vosaltres els coneixeu, el Tim Hedrington i el Chris Hondros. Aquest vídeo dura 5 minuts i és en anglès. Perdoneu per aquells que no, no entengueu l'anglès, però bàsicament el Gai ens explica la, la, la seva història. I és així com m'agradaria començar. I'm drawn to stories that are in areas that are going through huge kind of changes and transitions. That kind of unexplainable kind of pull that you have to, to a story, you know, you've got to go. It was abundantly clear from the start that Libya was no Egypt, it was no Tunisia. There were guns, pretty dangerous. Covering the, the conflict in the east, in the desert, it was scary because it was all open and there was no ground for cover and stuff like that. You felt so exposed. Being there for a month, you know, you couldn't not realise how important Misrata was to the revolution. Being with Tim and Chris, I think, made a huge difference. You know, they keep saying, you know, the city, I, I much prefer covering a conflict in a city. You know, there's things to hide behind, it's a lot safer. The Libyans that we were staying with were keen for us to see fighting there. Of course, like we, we all said, yes, we, we need to see it. And Ahmed said, okay, so to get 20 feet away to the other building, you can either run or you can come through the back warren, rabbit holes. They dug, so I was like, I'll take, the, I'll take the rabbit hole option. I remember just going house to house, up stairwells with these groups of fighters from room to room. It was just mind blowing. Each rebel would kind of queue queue up on the stairway to go in and then fire their RPG or throw a grenade in. It was just unbelievable at how close the fighting was, and it 's that then in the afternoon that the explosion happened. It was deadly silent, freakily silent me and chris came away behind this building and then uh, yeah kind of tim came kind of sprinting past see, like, like kind of caught up with us and we were three of us were walking in a line up tripoli street again and then the uh, then the explosion happened a one western journalist has been killed and three injured in a mortar attack in the besieged city of misrata Fierce clashes have been raging in the city in the battle between pro and anti-Gaddafi forces. There was that thought in the back of my head, like, "Oh crap, what am I going to do now?" I'm one of those, one of those kind of terrible stories that you, you know, holidays from hell. I just felt unbelievable that I put my, um, you know, that I put my family in that situation, and uh, you know, I just couldn't. We don't have that sort of money, so I, like, I was kind of aware of how much money this costs to get, you know, to get home, and I just couldn't believe that I that, that it was me. I felt so, you know, I felt so stupid. Nobody told me at the time, but you know, Polly and my mum were in contact with people back here, ensuring that there was people out there that were going to help me get back, and um, that was the, you know, that was the first time that I heard about the Royal Peck Trust. You know about them. You know their name, but you're not actually aware of them until something like this happens. I managed to block out journalism. I blocked out Libya. I blocked out photography. I blocked out everything to do with Misrata, and focused, like a, I don't know, like an Olympian, to get better to to where I was. And that's in part, obviously, due to knowing that there was no economic or financial stress on us that we could pay for the therapy that I needed to have. And I think that alone. Got me to where I am now. This injury is not going to stop me doing from what I want to do. If anything, it's going to make me more determined. I want to do everything all at once. I stand on the beach and I look at—I just want to go in for a swim. There is just simply not enough money to be helped out into the rehabilitation of freelancers that don't have massive organisations that don't have huge bank balances to get them out of a, a pickle. and the way pick got me out of the biggest pickle you've ever you've ever known so i'm eternally eternally grateful to them and the uh, and the people that work with them Aquesta és la història del del gai. Ehm um, nosaltres veiem estar en contacte amb el amb el gai des del primer moment que sabem saber ehm um, del del Um, bueno, del bombardeig, del que havia passat. Vam estar en contacte amb, amb, amb la seva parella, amb la seva mare, i vam ajudar-lo a, a que l'evacuessin i tingués l'atenció mèdica i la rehabilitació que, que era necessària perquè ell pogués tornar a fer una vida normal, estar ara um, treballant com a, com a periodista, um, no vol tornar en un conflicte, però està a Istanbul fent fotoperiodisme, eh, s'ha casat i estan embarassats. Vull dir que és al final bonic una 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 història molt dramàtica. Però això va passar el 2011 i gairebé fa més de 20 anys, el Rory Peck es va trobar a, a Moscou amb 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 un cop d'estat, amb un, bueno, a d'un tiroteig i la història va ser molt més dramàtica, no? El van assassinar i fa 20 anys no existia el Roripec, existia el Roripec però no existia la Fundació i en aquell moment eh, bueno, no hi havia ningú que es fes càrrec de com podríem repatriar el cos del, del Rori. No? Eh, en aquell moment la família i els amics es van trobar que, bueno, que el Rori era, era freelance. Què són els freelance? Treballen per tothom i per ningú qui es feia càrrec d'ell, qui, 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 qui ajudaria la família. No? I així va ser com, com es va començar a crear el, el la fundació. I des de llavors doncs, hem, hem pogut ajudar a centenars de periodistes que um, malauradament s'han trobat en una situació similar al, al, al Guy Martin. Um, jo us explicaré les, les quatre um, activitats més rellevants que fem des de la Fundació, eh, la principal, la que hem de veure a partir del GAI, no? és donar assistència a aquells periodistes freelance que es troben en una situació crítica. I per donar-vos una miqueta un, un exemple, a la mitjana de... de d'ajudes que hem donat per any, sempre ha estat al voltant dels 100. Els últims tres anys hem, hem arribat a més de 150. 150 periodistes freelance que s'han trobat en una crisi i que han necessitat el RORIPEC per refer la seva vida o per sortir d'aquesta crisi, no? Normalment ens trobem en, en països on no hi ha llibertat de premsa, on no hi ha llibertat d'expressió, on les garanties democràtiques són nules, on hi ha un alt grau d'impunitat, Uh, fa uns anys uh, feia un, una visita de treball de cama a Bangladesh i, i em trobava amb, amb l'editor del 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 diari nacional més important de Bangladesh, el, el Protomalou. I aquest aquest editor em deia: "Jo sé que faig bé la meva feina quan rebo amenaces de tot arreu. Tothom em té amenaçat i això és prova de que jo faig bé la meva feina." Doncs és això el que ens trobem, no? la realitat de molts països on no hi ha aquesta garantia de, de, de llibertat d'expressió, on ens trobem molts periodistes um, empresonats, sense cap dret um, o, o, o cap um, trial, sense cap uh, judici. Um, ens trobem amb periodistes amenaçats, ens trobem amb periodistes mal ferits, ens trobem amb periodistes on el seu equip eh, està confiscat o, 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 malaurat. Ens hem trobat a amb el conflicte de Quina manera més potent de censurar un fotògraf que treure-li la càmera? És, la teva, no? és, és, és el teu pa, no? Um, amb segrestos, amb periodistes assassinats, també, cada cas és diferent. Nosaltres el que fem és mirem un per un la realitat d'aquell periodista. Evidentment passem molt molt molts dels nostres recursos a en verificar què és el que li ha passat a aquest periodista, quin tipus de periodista és, era un periodista ètic, etc, les circumstàncies amb les que s'ha trobat. però, Bàsicament el que nosaltres volem fer és una atenció molt personificada al que aquest periodista s'ha trobat i la crisi que afronta en aquest moment en particular. Una de les realitats que ens trobem és la precarietat laboral que aquí el Lluís i la Laetitia estaven mencionant al principi no la precarietat laboral tra es trasllada en aquest món amb inseguretat és a dir el periodista que no es pot permetre tenir fer un curs de seguretat tenir una formació una preparació tenir una assegurança sobretot quan va amb un conflicte com és Líbia. Eh, bueno, clar es troba en aquell punt de dir bueno o pago l'assegurança o, o, o m'autofinancio aquest viatge eh, i després intento vendre les fotografies. No? I ens trobem amb en molts d'aquests casos. Jo us diria que dels més de 150 periodistes que vam ajudar l'any passat, ningú tenia una assegurança, ningú tenia un pla de risc. Preparació molt bàsica, alguns amb molta experiència, però hm, diguéssim que no, no, no estaven preparats pel que podia passar. No? Hi ha un, un dels nostres eh, regidors, sempre diu prepara't per lo pitjor i així sempre estaràs positivament sorprès. No? O sigui, passi el que passi, doncs mira, no, no, hem, anat bé. I, I la realitat és que amb, amb els periodistes que estem ajudant eh, doncs no, no han gaudit d'aquesta preparació. Eh, treballem a nivell internacional. Eh, jo diria que la majoria dels, dels nostres, dels periodistes que nosaltres ajudem, són periodistes locals. És una altra realitat molt diferent al periodista local que el periodista internacional. internacional El Gai tenia la sort de poder entrar i sortir i va trobar el Marc dins el, el quan va tornar a Anglaterra. Tenia un, un, una família, un lloc estable on poder recuperar-se. Tenia eh, facilitats mèdiques de primera classe. Eh, si ell hagués estat un periodista a Líbia, on no hagués tingut tota aquesta possibilitat. I quan estàs amenaçat dins un mateix país, diguéssim que no pots diferenciar qui comença i acaba la meva feina, la feina del fotògraf o del periodista en qualsevol plataforma estrejada en, en, en la teva vida. És la, és, és la teva vida. És la, és... Nosaltres ens hem trobat amb periodistes a, a, a Mèxic, on han tingut familiars assassinats a causa de la feina que ells han estat fent Um, i és la realitat, no? és la diferència entre un periodista internacional i local i la majoria que, en els que estem ajudant són periodistes locals. Um, què passa? Nosaltres fa més de 20 anys que estem fent això i, um, i fa uns anys ens vam donar compte de que la frustració potser no? de veure que sí que la nostra ajuda té un impacte directe i, i, i és molt reconfortant veure el Gai ara uh, com ha refet la seva vida. Però eh, ens vam trobar que havíem de fer alguna cosa. Abans, o sigui, nosaltres, algú dolent havia de passar a tu perquè vinguessis a nosaltres i nosaltres et poguéssim ajudar. No? I vam, vam començar a reflexionar què és el que podem fer de manera més preemptiva que puguem ajudar-te abans de que et passi algú dolent a tu, no? abans de que, de que a aquesta situació de crisi. Què és el que podem fer? I així és com vam començar a fer diferents projectes. No? Eh, per exemple, fer seminaris... Ui, descapen, això. Fer seminaris eh, on podem eh, ajudar periodistes eh, a preparar-se per, per, per una, una, una feina amb un, amb un, que diem, un, un ambient hostil. Eh, hem fet diversos eh, seminaris a través del, del el tema del trauma, no? com eh, el periodista Um, s'adreça a una persona que ha estat víctima d'un event traumàtic, però com aquest periodista també pot preparar-se davant d'una un, cobertura d'un uh, esdeveniment traumàtic. Què és el que pots fer de manera preventiva? Què és el que pots fer per, per, per estar centrat? I això es trasllada només amb el benestar psicològic, sinó en el benestar um, físic, molts periodistes que han estat en conflictes, en guerra, que han vist molt, molts, molts, molts casos eh, dramàtics, eh, evidentment això els afecta a l'hora de treballar. I si no tenen una, una, una bona manera de gestionar internament tot el que els està passant, Uh, això afectarà les seves decisions quan estiguin en un moment. Això va passar en el moment amb Guy Martin, quan era un grup de periodistes que estaven cobrint a Líbia, i bueno, hi havia un nerviosisme, hi havia un estrès, i es van prendre decisions que van tenir unes conseqüències molt greus. Doncs nosaltres a través d'aquests seminaris el que fem és una miqueta, doncs, um, que hi hagi coneixement, no? De, de, no només de com ens adrecem a víctimes d'un esdeveniment traumàtic, sinó com nosaltres, periodistes, també gestionem tot això. Uh, I quines ajudes professionals i quan s'ha de demanar ajuda professional, uh, etcètera. Per exemple, a Kenny el que vam fer a les eleccions és vam fer una, el que diem una hotline. No? Quan un periodista, nosaltres sabem que quan hi ha eleccions, sobretot a Àfrica, però en moltes parts del món, eh, bueno, doncs hi ha incidents. No? I el que vam fer és una, una línia de telefònica que en qualsevol moment un periodista podia trucar dient Uh, estic amenaçat o haig de haig de buscar haig, haig de buscar-me un lloc fora de la capital o haig de buscar-me un lloc on no no sigui tan visible durant uns dies, no? I era doncs, una manera de tenir una reacció molt més ràpida al al fet de tenir un un periodista amb amb necessitats. Um, hi ha molts exemples aquí, un un altre que vam fer amb amb periodistes iranians, era com poder treballar el tema de um, el, periodisme freelance, no? eh, com podem ajudar aquests periodistes a desenvolupar una carrera professional, no? com podem ajudar-los a que um, gestionin millor uh, el, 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 tema de, de com vendre una història, com, com, uh, com, auto, com finançar-se, etc. No? Tot això té repercussions uh, en, en la seguretat d'un periodista. D'acord? I, i bueno, aquestes, aquests són alguns dels exemples que hem anat, eh, que hem anat fent eh, a partir de, de, de projectes. I una altra, una altra iniciativa que tenim que és molt important és eh, el tema de eh, els entrenaments de seguretat. Són cursos, nosaltres donem beques per tal de que aquests periodistes puguin accedir a cursos de formació. Són uns cursos molt cars i els periodistes freelance no es poden costejar ja aquests, aquests cursos, són increïblement cars. Llavors el que fem nosaltres és no donem els cursos de manera gratuïta, el que facilitem és que aquests periodistes puguin accedir-hi amb un cost modest. Normalment aquests cursos duren quatre dies i què es fan aquests cursos? Doncs Parlem de, en el cas d'un segrest, parlem de com preparar-te en un viatge. Molts, molts dels periodistes que estan treballant en zones hostils, però no només quan pensem en zona hostil pensem en Síria, o pensem en Líbia, o pensem en Yemen. No només estem parlant d'això, estem parlant de quan hi ha una manifestació a Londres, o quan hi ha un atac terrorista a França, o quan hi ha com, com podem cobrir aquest esdeveniment i quines conseqüències té a nivell de seguretat. No? Doncs aquests cursos eh, es dediquen eh, completament a la formació dels periodistes i hi ha un alt component també del que és eh, la part de primers auxilis. També, no? eh, molts eh, eh molts companys diuen que en aquest mateix incident que el Gai eh, va sortir mal ferit, el, el Tim Hedrington eh, va morir de sagnat. I, I el Tim sí que tenia aquest, aquest entrenament, sí que el tenia, però i el, i el va fer amb una, amb, una, amb una ajuda nostra. Però què va passar? Va que els companys que estaven amb ell no l'havien fet, i ells haguessin pogut parar aquella hemorràgia que potser, no ho sabem, però que potser hagués pogut salvar la vida del Tim Hedrington. No? per tant, aquests cursos nosaltres els hi donem molta importància i intentem ajudar a, a quan més periodistes possibles. Què passa quan quan hem fet tots aquests projectes, etc, també ens hem donat compte que són limitats, és a dir, nosaltres tenim uns fons que són limitats i eh, doncs els, els seminaris que fem, els cursos que fem, etc, doncs normalment doncs, que tenim 13, 15 fotògrafs, no? Com nosaltres ens vam plantejar com nosaltres podem arribar a una audiència molt més àmplia, no? I va ser a partir d'aquí que vam fer les eh, els recursos online. I aquí jo sí que els, els, que us dediqueu al periodisme, sigueu freelance o no freelance, perquè la realitat és que, malgrat que nosaltres ens dediquem al periodisme freelance, la realitat és que a mi m'horroritza bastant també quan parlem amb editors i moltes de les prestacions que ens diem eh, que els periodistes freelance no tenen, tampoc tenen els periodistes que estan de plantilla. No? Eh, per tant, moltes dels recursos que hi ha aquí són vàlids per, per, per tothom. Eh, Temes de seguretat, un, un, una, de, una de les coses que els periodistes freelance sempre diuen és és que jo no tinc diners amb molts mitjans de comunicació, sobretot a Anglaterra, no? la BBC, el Channel 4, etc. Tenen, tenen un pressupost molt elevat per uh, dedicar-se al tema de seguretat. Tenen de fet gent en plantilla que només es dedica a um, avaluar, per exemple, els riscos abans d'enviar un equip doncs a Síria o a Yemen o a Mèxic, on sigui. Uh, clar, el periodista freelance no es permet això. Jo sempre dic, fer un, un assessorament de risc, que és això, aquest, aquest document que teniu aquí, que està traduït al castellà també, uh, el veureu aquí, documents... Això és gratuït. Això ho pot fer tothom, no? Els documents que hi ha aquí els pot fer absolutament tothom. I bàsicament el que estem dient és... Ups, o no s'obrirà? Bàsicament el que estem dient és prepara't, no? Abans d'anar en una zona de risc, prepara't. Mira, uh, mira què pot anar malament. Perquè si hi ha alguna cosa que pot anar malament, pot anar malament. I quin és el, el plan A? I quin és el plan B? I quin, quin és el plan C que tens? No? Uh... Espera, vaig a tancar això. Plans de comunicació. És un tema que ens trobem molt, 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 molt sovint. És a dir, nosaltres quan sortim, a vegades, no sé, pas de festa i tal, ah, et trucaré quan arribaré a casa. No? Bé, doncs molts periodistes se'n van a Líbia i no truquen al seu editor, no truquen al seu company, o no truquen dient, avui ha anat bé la cosa. Saps? Què ens ha passat amb casos de segrestos, amb periodistes freelance? Nosaltres ens hem assabentat del segrest quan és massa tard. En un segrest, les hores més importants són les primeres 48 hores. És on els segrestadors són més vulnerables i és on hi ha més possibilitats en què es pugui actuar, es puguin moure fils, es puguin moure contactes per poder fer alguna cosa. Doncs el periodista freelance que no té un pla de comunicació aquestes 48 hores les ha perdut. Ja està, fora. Per què? Perquè és que no s'ha enterat ningú que aquest periodista està, està perdut. Ningú s'ha assabentat o la parella, o el company, o el, o el pare, o la mare, o l'editor, qui sigui. Res. Hem perdut una oportunitat d'or per salvar la vida, potser, d'aquell periodista. No? Per tant, el pla de comunicació és essencial. Jo vaja, crec que, que potser dins de la preparació d'un periodista està molt bé els cursos de, de preparació, etc. Tu pots fer molts cursos de preparació, els que vulguis, si no tens un pla de comunicació i un pla d'avaluació de risc, per mi no serveix de gairebé res. No serveix de gairebé res. Per tant, aquí és on, on fem molta, molta incidència amb, amb, aquests, eh, amb aquests recursos perquè realment sabem que tenen un impacte i que poden, poden salvar moltes vides. Eh, altres recursos que tenim aquí és digitals, eh, la seguretat digital. No? Um, no només per tu, és a dir, per exemple, estem veient com a Turquia molts dels periodistes que estan empresonats, um, bueno, pues, se'ls posa un virus a l'ordinador i això els serveix al el, el govern per acusar-los d'espies. No és que aquest email jo no l'he rebut, no és meu, me l'han plantat. Ah, prova-ho, ho, prova -ho no? Llavors, què passa? Uh, per un costat és el periodista uh, en saber com, com manipular eh, eh, bueno, la seva seguretat digital? Periodisme d'investigació també, quan estem parlant de fonts d'informació, com podem protegir a les persones en les que estem entrevistant, a les persones en les que ens estem comunicant? Molts dels periodistes, evident que van en zones de conflictes, doncs necessiten intermediar amb el que diem un fixer. No? Un fixer és la persona dins el, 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 la ciutat o el, el país que ens estarà gestionant, ens estarà ajudant, ens estarà traduint, etc. No? Nosaltres estem potser posant en risc aquella persona si no trobem una manera de comunicar-nos que sigui segura. No? Doncs aquí, a, a la nostra pàgina web, tenim eh, recursos Uh, en relació a, a la seguretat digital. No? Uh, Bé, bueno, Podria explicar més un per un, però en tot cas us, us demanaria que, que miréssiu. En alguns casos tenim recursos molt, molt específics, però en el cas de Síria, aquí, no? en el cas de Líbia, moltes de la, del, dels consells que trobem uh, per, per vistes de Líbia, Síria, etcètera, crec que són universals per tant, us aconsellaria que, els, que els, si voleu que els hi feu una ullada. I per últim, el que sí que volia parlar és dels, dels premis Rory que se'ns considera una miqueta com els, els, Pulitzer dels, dels camarògrafs. Eh, és un certamen que nosaltres organitzem un cop a l'any eh, i a, a través d'aquest certamen el que nosaltres volem fer és... Pues, elevar una miqueta el reconeixement que els periodistes freelance eh, de la imatge del món de la, del, del vídeo moltes vegades no, no, no tenen. No? Moltes vegades penseu vosaltres en les imatges que veieu contínuament fins a les notícies, etc. Eh, normalment no, no s'acredita, moltes vegades no, no s'acredita qui és el camerògraf que ha estat treballant, que ha estat portant aquella imatge. No? I bàsicament el que nosaltres volem és ajudar aquest periodista a que tingui aquest reconeixement eh, a nivell internacional. Eh, no us volia donar més la tabarra. Estic contenta de, de contestar tantes preguntes com, com hi hagin. Us volia donar només una, una miqueta un, un, un passeig per, per, per qui som i el que fem. Però no sé si Està aquí? Un micròfon, no? El micròfon. Esteu buscant... Està aquí, està aquí. Perdó. sí. Ah, ah, bon, perfecte. Perfecte. Sí. Perdona. Si algú té alguna pregunta, Eh, yo tengo dos preguntas, una, una para, para, para él, para Luis. Eh, sobre. Eh, ahora que estamos viendo el tema de la, la ley mordaza, ayer estábamos hablando también con el compañero El Mucalo, a veces echamos en falta, yo soy periodista, me, me dedico más a la parte de texto y tal, pero mi compañero sí se dedica eh, se, se dedica a la parte fotográfica. Y a veces cuando te viene la policía, en el caso este de la ley mordaza, no sabes cómo responder. Ni, ni sabes con qué armas con qué armas cuentas, muchas veces te dicen, "Oye, esa foto no la puedes hacer" y ¿por qué no la puedo hacer? Porque la ley te empieza a decir cosas que tú realmente no entiendes, porque la ley tal con número tal y la tienes que borrar. Y claro, tú tú, tú mismo a veces dudas porque dices "Bueno, de verdad la tengo que borrar, no la tengo que borrar, me la puede borrar él." Eh, y a veces he hecho en falta, bueno, la FAPE, yo era de la FAPE hasta que me he borrado, pero a veces he hecho en falta un poco un decálogo simple y llano de, de qué podemos hacer los periodistas en ese caso y decir, no, pues con la ley en la mano, yo eh, sé que puedo hacer esto, esto, esto y usted no me puede borrar la foto de la, de la cámara y tal. Y tenía una, una pregunta para ti sobre el tema de. Aparte, que estabas hablando de, de zonas de conflicto, pero igual no sé si sería importante que, que más allá de, de que pensemos que, que vamos a hacer una, zo a, a una zona de conflicto o no, vayamos con un plan estructurado de comunicación de qué es lo que queremos contar, de cómo lo queremos contar y de hacer esos planes, aunque nos vayamos a un sitio que aparentemente no tiene, no tiene mayor problema. ¿no? Bueno, bien, la, la, primera, la primera pregunta. A ver, el tema de, de, de la ley Mordaza es una basura, eso no, no hace falta uh, extendernos mucho en ello. O sea, se ha, se ha dicho por parte de, de, de todos los partidos que esto tiene los, los días contados como el PP, y en fin, eh, y, y no, no, y, y es así, y, y, y en eso está. ¿Ha, ha habido alguna cuestión... Uh, Uh, vamos, curiosa que era para ver hasta, hasta qué punto era cierta. Cuando se promulgó la ley esta, aquí el consejero que había de interior dijo que aquí no se aplicaría. Bien, sabemos que sí que aquí ha habido, ha habido abusos, pero curiosamente no han llegado a los ámbitos profesionales. Sabemos de gente que le han obligado a borrar uh, imágenes, pero lo hemos sabido muy a posteriori, no eran afiliados. Uh, ...justificaban mal el, el, el tema de, de, de lo que estaban haciendo. O sea, lo justificaban suficientemente, pero a ojos de el policía y tal, pues... Na. Pero, sin embargo, es cierto de que ahora ha habido un caso uh, reciente... ...que ha habido una, el caso de, de Raúl Capín, uh, un fotógrafo, uh, en fin, en Madrid... ...y de otro, otro periodista, que ahora no me acuerdo el nombre, creo que era Xier, no sé más... Y eh, bueno, en este caso, pues han sido, Capina ha salido con una multa importante por un incidente confuso con uh, unos policías que iban de secretas, que te tienes que imaginar que lo son, en fin. Uh, y sin embargo, pues uh, lo que ha, se ha visto al hilo de esto es que hay una media de 30 denuncias diarias de la policía sobre la ley Mordaza. O sea, que es un, una cuestión que no nos ha tocado a nosotros, mira qué casualidad, pero bueno, pero que, que se aplica uh, y se ha aplicado, vamos, hay, hay un montón de, de, de casos uh, que se ha aplicado la ley Mordaza ya. es cierto, tiene que haber una, una posición, un poquito, un, un, un decálogo de, por parte de las organizaciones sobre lo que... Lo que se puede, no se puede y tal. Nosotros teníamos una cosa muy antigua, que estoy mirando de encontrarla y no la encuentro. Uh, era esto: este, este documento, de uh, Edge right Limits of Periodismo Graphic. Este es un documento bastante antiguo. Uh, este, eh, bueno, en fin, uh, este Sántico Gulludo, que es otro héroe nuestro, que, que está aquí, en fin, con la Guardia Urbana de Barcelona y tal. ¿no? Bueno, este, este folleto. Uh, És un folleto que se publicó en su momento conjuntamente por la Unió de Periodistes Valencians, lo que era entonces la'OPIF la y el Col·legi de Periodistas. Y esto, la verdad, es de que, un siendo muy antiguo, porque eh, data de año 2002, eh, la verdad es que no ha habido nada más eh, desde entonces hasta ahora. Debería haberlo. Lo que pasa es que eh, las organizaciones profesionales, y no únicamente nosotros, sino los participamos del foro de organizaciones de periodistas, donde están las agrupaciones de periodistas de OGT, de comisiones, están eh, los colegios de periodistas, está la Asociación Nacional de Informadores Gráficos y tal. Con el tema de la, de la ley de Mordaza estábamos un poquito a la espera de a ver qué, qué ocurría. ¿no? Ha ocurrido ahora, muy reciente, no ha habido todavía un posicionamiento. Pero bueno, uh, estamos en este momento, en este paso uh, tonto de esperar que se acabe el PP, que se acabe la ley esta, y, y bien, yo recojo la necesidad, que, que ya la habíamos detectado, de que haría falta al menos actualizar uh, ese tipo de, de, de cuestiones que son de gran utilidad. ¿no? Es, por cierto, esto está. En, en catalán, en castellano, en fin uh, y se puede bajar online. Yo ahora mismo no puedo uh, avanzar más. O sea, el tema de las acreditaciones es un tema complejo, muy complejo, uh, digamos de que bueno uh, las acreditaciones visuales que llevan los fotógrafos son unas acreditaciones que están pensadas, están pensadas para los que tienen que trabajar en la corta distancia. En la corta distancia, que son los fotógrafos y son las cámaras. ¿Mm? O sea, que un, que un redactor que trabaja con un bolígrafo, digámoslo así, salga de su casa vestido con un chaleco de color butano no tiene ningún sentido. O sea, no, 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 no tiene ninguna lógica. ¿no? O sea, nosotros la acreditación esta... De, de que antes era un brazalete y ahora pues, ha sido, es un brazalete y un peto y tal, esto, eh, bueno, nosotros lo sentimos un poco como si nos hubieran robado la cartera, porque una acreditación que era de los gráficos, con el tiempo, o sea, eh, ya no lo es, se ha, hecho, mm, se ha hecho poco útil en la medida que se, ha, se está haciendo una, una, se ha extendido muy masivamente y además nos tememos de que, en ciertos casos, está incluso descontrolada la acreditación esta. O sea, hay un gran debate dentro de las organizaciones profesionales sobre qué hacer. Lo que pasa es que, ciertamente, cada cual tira por su lado y esto no favorece las cosas. ¿eh? O sea, esto es lo que... Sí, para responder tu, tu pregunta, totalmente cierto. ¿no? O sea, cuando nosotros estamos hablando de, de hacer un, un, ases, un, un asesoramiento del riesgo y un plan de comunicación, para mí es válido en cualquier caso, porque es que no sabes lo que te vas a encontrar cuando vas a cubrir una manifestación, cuando vas a cubrir, claro, si vas a una rueda de prensa, pues lo normal es que no sea un poco pacífica, ¿no? Pero digamos que, que en la medida en, en, en relación al tipo de trabajo, tipo de, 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 de cubrimiento, de eventos que tú puedas hacer. Si uno, por ejemplo, está haciendo, pues está cubriendo, pues unas favelas en en, en Brasil, etcétera, o uno está cubriendo, pues un, un barrio marginal o un pues los riesgos serán diferentes y tu modo de actuar será diferente, tu plan de comunicación será diferente. Cuando nosotros estamos hablando de que hay que establecer un contacto con una persona que va a actuar eh, pues como punto central de emergencia, ¿sí? la persona que va a marcar el botón rojo, si a ti te pasa algo, ¿quién va a marcar el botón rojo que va a movilizar una respuesta que pueda ayudarte? No, Tienes que identificar a esta persona. Pues en función del trabajo que vayas a hacer, esa comunicación va a ser cada hora, o va a ser una vez al día, o va a ser antes de que yo vaya a hacer esta entrevista con este personaje que me resulta raro y voy a estar dos horas, yo te voy a llamar luego para eh, confirmar que la entrevista ha ido bien, que no ha habido ninguna agresión, que no ha habido ningún percance, que mi equipo está bien, que yo estoy bien, etcétera. No, Se trata de adaptarlo, ¿no? cuando hablamos de hostil... No se trata tan solo de hablar de, de guerras, de conflictos, de países subdesarrollados. Eh, ponía el ejemplo de, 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 de París, pero hace unos años también hubieron unas manifestaciones en Londres y eso era, era vamos, es que era... la ciudad de, de repente estaba en llamas. O sea, cubrir eso, algunos de los periodistas con los que yo hablaba, que habían estado en zonas de guerra, me comentaban de la dificultad que, que habían tenido en cubrir eso, porque. no se habían preparado, porque bueno, era Londres, ¿no? Cogieron el equipo y se fueron. Pero, espera un momento, hay que poner el chip, ¿no? Y hay que prepararse. Pero, sí. Alguna pregunta, Alguna pregunta més? Que... Abans de tancar, abans de tancar només dir-vos que qui estigui interessat us hem portat una, una informació que és un codi de bones pràctiques, vull dir que us el deixarem doncs, aquí sobre la taula per qui el vulgui sí, recollir. Perdona. No, no, ya está, ya está. Aquí os lo deixaré. No, yo le a preguntar a Leticia que... Sí. Eh? Ah, le quería preguntar cómo ve el futuro de los periódicos y de los fotoperiodistas en Francia. Porque aquí vamos un poco perdidos, estamos haciendo vídeos, estamos haciendo fotos, pero ¿cómo se ve desde ahí?, le photo là. Ah. Vaste question. Ici en Espagne Comment je vois en Espagne En général, mais si vous savez quelque chose de l'Espagne aussi. Ah. Euh, par rapport aux journaux ou par rapport aux photographes Par rapport au journalisme, parce qu'il y a beaucoup de vidéos. En France, France non? Ah, en France. Ah, Ah, euh, en France. en France. Je pense que nous devons se contrer Par exemple, euh, hay, en France, il y a des uh, initiatives, C'est -ce quoi sais pas, des initiatives. Oui. Initiatives euh, qui se chiffrent, par exemple, le, le MOOC. mou est la contraction entre book un uh, de magazine assez uh, mouok entre un libro et una revista il a une revista qui se llama six mois 16 meses qui uh, una revista un mook uh, solamente solo uh, reportages y a uh, 20 paginas pour uh, pour cada uh, Quel reportagé cette revista existé des de 5 años y fonctionna bien y eh, la fin, la rentabilidad eh. fin, ont eh, estat à la équilibrer Et hay una otra revista de reportages que se llama Epic en Francia. Et un um, um, grupo est monstra de ansuka muchas, uh, tiene muchaschas iniciativas para uh, dévelopar uh, para mostrarrar los uh, reportajes. Y, uh, yo, yo pienso que, que todo va moi verser, demos uh, passer la crise, y luchar juntos los editores, los fotógrafos, para que la fotografía continúe a vivir y a, a, y a mostrar su trabajo a la gente. No sé si mi respuesta está... Yo, si puedo añadir una, una cosa desde la fundación lo que estamos viendo es cada vez más eh, fotógrafos que están haciendo vídeo fotógrafos sí. que están, están buscando pues un poco como pues, eh, digo el efecto pulpo no o sea un poco de todo sí. y hay el periodista que, que pues que sí que sí que es que es que es fotógrafo videógrafo y puede hacerte lo que quieras pero luego hay que no hay el fotógrafo que es un fotógrafo excelente que no es, bio, no es videógrafo, ¿no? Y lo estamos viendo, ¿no?, Como ha habido una, una evolución. Bueno, yo también quisiera añadir que esto es una cuestión que generalmente el fotógrafo... No las coge, o sea, sino que se la imponen. Sí. O sea, los compañeros, los compañeros eh, eh, antes cubrían la información en fotografía y ahora lo primero es. A ver, cuidado, primero, ¿dónde está el wifi? Que tengo que, que la primera foto hay que enviarla para la web. Venga, va. Luego, uh, bueno, me voy, me voy corriendo que tengo que sacar un vídeo, que eso también tiene que salir, ¿no? Y luego la foto que parece de verdad, ¿no? O digámoslo así, uh, que para, para el soporte papel. Hombre, y cuidado, y se están cubriendo hasta seis Informaciones diarias. O sea, esto, uh, desplazamientos, tal, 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 no solo incrementa muchos riesgos, ¿no? sino que uh, va en detrimento de la calidad, porque le puedes dedicar uh, minutos a cada información. ¿no? Entonces, en fin, el problema es que la codicia de los uh, editores de periódicos no tiene límites. O sea, este, este es el problema grande. Y cuando antes, cuando antes Leticia explicaba. Lo que, pasa en, en, lo que pasa en Francia, lo estaba explicando, ¿eh? pues, pues se está hablando de lo nuestro. Y decía, no, no, o sea, es que lo triste es que nosotros hace muchos años, pues decíamos, oye, hey, cuando seamos mayores queremos ser como los franceses. Bueno, al final seremos como, eh, al final ocurrirá a la inversa, ellos serán como nosotros. O sea, esto es, es tremendo, ¿no? Eso es tremendo. En fin, estamos en esta fase de que todo vale, uh, en fin, hay poca gente. Y que, que bien, bueno, sí, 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 algunos hay, claro. Sí, sí, algunos verdad sí. Bueno, ¿alguna pregunta más? ¿La última? La última, si os plau. Hola. Sí, quería preguntarle a Leticia, que ella como, como editora, eh, ¿qué tanto por ciento de reportajes compra a freelance que contactan con ella. Porque, por ejemplo, yo me estoy encontrando, yo soy fotógrafa freelance, y me estoy encontrando que, que los editores te dicen, sí, el trabajo es maravilloso, pero no te lo puedo comprar porque no te lo puedo pagar, porque eh, tengo um, el forfait, tengo cuota fija con tal agencia que pagamos unos precios irrisorios, o sea, nos cobran unos precios irrisorios por estas imágenes, entonces no te voy a poder pagar a ti eh, lo que vale este reportaje. Entonces, claro, eh, te nos estamos encontrando los freelance con que realmente cada vez publican menos, es decir, cada vez se publican menos, menos reportajes, pero es que eh, cada vez es como una sensación de estar más acorralados. Y, y casi impos imposibilidad de poder publicar eh, tus tus reportajes, ¿no? Sí que hay algunas revistas a nivel internacional como Simoa, Terra Mater o National, si puedes publicar o OGeo que más o menos va saliendo, pero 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 no todo el mundo podemos publicar o no o no, to o no todo siempre te hacen encargos mmm, estas revistas te pueden hacer uno o dos encargos, pero bueno eh, bueno no me voy a extender no, Annie, on achète pas de photos ah, ecco. ah, la la l'association la, Anino no no comment dire acheter compra nos nos compra photos photos sommes euh, somos euh, estamos en una asociación de editores hay editores finos y hay editoras euh que qui travaillent en periódicos et euh, no, no entiendon bien la, la cuestión porque uh, depende de, de que vamos a publicar. Podemos, uh, uh, por ejemplo uh, uh, si, si hay un periódico que, que tiene espacio para un reportaje vamos a pagar, vamos a comprar 10 fotos o 20 fotos. Si uh, solamente una parte del reportaje vamos a compra, comprar, se uh, dos o tres fotos. Uh, es uh, depend, Depende de, de, de qué vamos a hacer con las fotografías y del espacio que tenemos. Es eso la cuestión. La cuestión es que eh, vosotros, tú no trabajas como editora para, una, para un medio, aunque sí que colaboras con Le Monde Diplomatique. Sí, trabajo para otra también. Claro, entonces no, la pregunta quizás era más adecuada si en caso de que tú trabajaras como editora eh, de un, de, para un medio concreto. Sí. O sea, que sí me has respondido. Ah, pero... para, mí, ¿Para El Monde Diplomatique? Sí. sí. Ah, ah, Para El Monde Diplomatique. Depende también, también del, del artículo porque tenemos una doble página al, al interior, pero no lo hacemos cada mes, solamente dos o tres veces en el mes, en el año. Es una doble página de fotografía. Y si uh, el artículo está pequeño, podemos uh, tener uh, 15 fotografías y si hay, quisiera saber el precio también no, no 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 hace falta no solo quería saber el tanto por ciento de material que el compráis porcentaje, a freelance el ah, porcentaje el porcentaje de material freelance que compráis ah uh, yo prefiero tra trabajar con los, uh, los freelance. I, uh, no sé depende 50% o no sé qué. Yo, yo, yo uh, uh, por ejemplo, me voy cada año a Perpignan uh -huh. para encontrar los fotógrafos ah, vale. y, por ejemplo, Alex Potter, uh, el trabajo sobre uh, el y los uh, UTIs en Yemen, le he encontrado a Perpignan, uh -huh. pero no, no, no está en una agencia. bueno. está un fotógrafo independiente. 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 Sí. Pues eh, muchas gracias por su respuesta. Bueno, donem, donem per tancades eh, les, les segones jornades. Eh, recordar que demà és l'últim dia. Tenim a la Diana Zaydeb, a l'associació ADES, que és l'associació de, de dones agredides, i l'última intervenció de la Fundació Vicente Ferrer. Gràcies a tots i us esperem demà. Y mala. Es, Con el guío a Ajá, ah, entiendo.